Avui som a la quarta fira de productes de proximitat de Capravo. En aquest cas som a la comarca de l'Anoia i exactament a la ciutat d'Igualada, que és la capital de comarca. Des de l'Ajuntament d'Igualada fem una valoració molt positiva. Capravo porta molts anys treballant i ho treballa molt bé. Tot el que siguin iniciatives d'aquest estil són boníssimes pel nostre comerç. Pensem que és una gran iniciativa, una molt bona iniciativa per apropar els productes nostres, locals, al consumidor en general. Hauríem de fomentar-ho amb altres comarques de la Catalunya central. Som d'aquí Igualada i fem cervesa artesana. Des de la Lenta valorem molt positivament que Capravo faci iniciatives d'aquestes, poder posar-li cara amb el client i poder parlar directament i que et conegui. Que el teu producte es pugui veure en una empresa coneguda com Capravo, doncs també et dona més prestigi. Capravo té a la venda productes de denominació d'origen protegida Pera de Lleida, igual que altres productes com els de proximitat d'aquí de l'Anoia, i a dins ho podem comprar sense cap tipus de problema. És interessant per poder tastar-ho, conèixer i veure receptes que igual, com aquí amb la pera, ens han deixat tastar una amanida amb pera que estava molt bona. Estic estudiant enginyeria agrària i segurament algun dia estaré per aquí també. Soc client habitual del Capravo i vinc un cop a la setmana. Compro habitualment algun d'aquests productes, com els ous, la mel. No hem pogut resistir-nos, hem començat a veure aquí productes més així de la terra, d'aquí de proximitat, i hem dit, hem de passar. Molt content que la comarca es faci notar amb una entitat com el Capravo, que és una marca molt important a Catalunya. Ens han ofert un got de cervesa. La casa de carn, aquesta, el Corder, que no la coneixia, ens ha donat un tros de carn molt bo també. Som un grup de 9 ganaders que estem entre la comarca del Segrià i de la Noguera. Mirem de tindre el corder, mirar de fer les combinacions dels parts perquè tinguem corders tot l'any, per a poder servir als Capravos. El producte d'aquí es nota la diferència, de veritat. La qualitat. Capravo és la que té un espai especialment dedicat i sectorialitzat amb els productes de proximitat. És un esdeveniment per gaudir. A nosaltres des de Capravo ens dona satisfacció veure que és un moment per posar en valor, per comunicar, perquè aquest lligam entre productor i client sigui directe i que cada vegada més en tinguem un coneixement més directe del que hi ha a aquesta comarca.